Allà veiem la Torre del Fang i tota l'estructura d'obres que s'està aquí realitzant. Allà el túnel que entra ja a direcció cap al Clot i esperem a veure si surt algun tren per poder-lo gravar. L'Hotel Mi, allà de fons, molt de fons. I bé, i això el que serà la futura estació de la Sagrera. Allà de fons veiem l'antiga estació de mercaderies de la Sagrera. Aquí veiem les vies que van direcció Granollers i aquestes de la dreta, les que van direcció la línia del Maresme, les de la costa. I aquí a la dreta un túnel que no sabem què és el que passarà exactament. Possiblement seran les de Rodalies que aniran posteriorment, perquè són les que en teoria tenen que anar més endinsades. Allà veiem un Sívia, direcció de la línia de la costa, en direcció Clot, que aprofitarem per gravar. És un tren direcció posa sense servei, per tant és un tren especial aquest, el que estem gravant. Aquí el veiem passant per el pont de Calatrava. Molt bé, i bé, l'altra banda ja no la veiem, veiem l'autobús. Bé, aquí teniu un petit vídeo de la Torre del Fang. Aquí una vista des del carrer Mallorca, Torre del Fang, i això és carrer del Clot, Tot és el carrer del Clot, que el carrer Mallorca té que ser el de dalt. Ràdio Programes Televisió. Avui veurem les obres de l'AVE que estan passant per la zona on estava l'antiga estació de mercaderies de la Sagrera, i la idea és una mica explicar-los com està la situació i aviat poder-los oferir un vídeo per RPI TV, ja que la idea és que tot allò que tingui a veure amb trens, però que estigui fet per ràdio, es pugui també transmetre per RPI TV. És una manera de poder fer un canvi per anar millor, mai és per anar pitjor, i a partir d'aquí dedicar EDF-TV només a vídeos de trens. Doncs bé, ens estem aproximant ja a la zona de la Sagrera i ara mateix, a dia 13 de juliol de 2012, us explicarem la situació. La zona de la Sagrera, estem concretament al carrer de l'Arc de Roda i amb Rambla Guipúscoa, però ja hem travessat la Rambla Guipúscoa i ara ja gairebé agafem el pont de Calatrava. Per cert, no estem a 13 de juliol de 2012, sinó a 15 de juliol, m'he equivocat abans. De vegades no sé ni en el dia en què vic, però bé, als afeccionats al ferrocarril ens agrada molt poder veure aquestes coses, aquest tipus d'obres. Bé, la idea ha vingut d'analitzar aquests últims dies el que és l'estació actual del Clot d'Aragó i a partir d'aquí per on passen les vies, etc. Bé, ens aproximem a la zona de la Sagrera ja per explicar-vos com està la cosa. Ens dirigim ja cap a la zona on serà la futura estació de la Sagrera. Veig de lluny un tren d'Olotis aproximant-se. Ara estem en superfície, encara estem el dia 15 de juliol de 2012, quan encara això no està cobert, les vies no estan cobertes, ja estan a l'aire lliure. D'aquí uns anys això ja no serà així. D'aquí uns anys als meus nets els estaré explicant que tot això en el seu dia no va estar soterrat. Avui dia encara a l'aire lliure. Ara ja estem a l'altra banda del pont. Ara mirarem la perspectiva d'aquesta banda
on es poden veure les vies que van ja cap a direcció a la línia Granollers i les que es desvien ja cap al ramal Besòs, que van ja fins a la línia de la costa, que antigament era un ramal de mercaderies. Antigament els trens, per fer una mica de recordatori, els trens de la línia del que era el ramal Marina són els que anaven en direcció a Mataró, però després es van desviar per el que era el ramal de mercaderies del ramal Besòs. Bé, ara anirem a pota cap a l'estació del Clot Aragó, l'actual estació del Clot Aragó, del Clot, la nova del Clot. Una estació que hem de recordar, és una estació, ara no recordo ben bé l'any, però és del 1916 crec, si no m'erro, si no ja a casa me rectificareu. Bàsicament és una línia, bé, és una estació que es va soterrar l'any 1970, es va soterrar l'any 1972, si no m'equivoco, però l'any 70 es va fer un bypass per unir el que és l'estació del Clot amb Passeig de Gràcia, perquè antigament tot l'estació de França el que feia era unir Estació de França amb Clot i Estació de França amb Passeig de Gràcia. Aleshores es va fer l'any 72 un bypass entre l'estació del Clot i Passeig de Gràcia, fent ja no necessari que els trens morissin a l'estació de França. Crec que va ser un dels inicis de que Renfe pensés ja en clausurar l'estació del Nord i l'estació de França. L'estació de França, tot i així, s'ha mantingut encara en el temps, activa, i ens alegrem molt des del nostre carrer Mallorca. Agafarem el carrer Mallorca, direcció ja a Barcelona. Bé, estem a Barcelona, però ja ens entenem, no? Direcció ja cap a el que seria el centre. I el que farem serà anar a buscar l'estació del Clot Aragó, però fent una petita ruta per al carrer Mallorca. Bé, ara estem passant a prop de la Torre del Fang i bé, veiem aquí una perspectiva d'imatge bastant interessant i bé, ara prendrem alguna fotografia. Bé, de fet m'haig de corregir, això és el carrer del Clot, tot això és el carrer del Clot. Bé, ens hem trobat amb un home gran a prop de la Torre del Fang, hem estat parlant sobre la història del Clot, sobre les vies de tren, sobre una mica de Barcelona, sobre Catalunya. Un home així de migració gallega, ja integrat a Catalunya, gran, que m'explicava com quan arribava de Galícia fins a l'estació del Nord, l'antiga estació del Nord de tren. Bé, la cosa serà ara trobar l'estació del Clot Aragó i a partir d'aquí arribar ja a l'estació de França fent un enllaç amb Passeig de Gràcia, Clot Passeig de Gràcia, i a Passeig de Gràcia intentar a veure si podem agafar una 470 que ens porti fins la EDF, o anem a mirar a veure quin tren regional agafem. Fins ara. Bé, ja estem al carrer del Clot un altre cop, ja ens dirigim ja cap a l'estació del Clot Aragó, arribant aquí ja a la cruïlla que ja es converteix, que encara és Rambla Guipúscoa, que es convertirà en carrer Aragó, i a partir d'ara ja podem agafar aquest regional que ens porti fins a Passeig de Gràcia i empalmar ja amb l'estació de França. Ja estem a prop de l'estació del Clot Aragó, ens hem trobat una companya de feina també, veïna aquí del Clot. Ens ha explicat una mica el desplaçament de l'antiga estació del Clot quan va passar a ser antiga nova estació del Clot Aragó. Ja això estem parlant de l'any 72, de l'any 72, que és quan ja es va soterrar. L'any 70 és quan es va fer el bypass unint l'estació del Clot amb Passeig de Gràcia. Moltíssimes gràcies, fins ara a RPI TV. Ràdio, programes i televisió. Ja a l'estació del Clot Aragó, ara continuarem fent el trajecte que ens portarà cap a l'estació de França
i veritablement aquest soroll que sentim de l'estació del Clot i una olor a via encara antiga ens porta a recordar antics moments de la ciutat de Barcelona. Tenim aquí el proper tren que ens anirà bé, el que va a direcció... Bé, agafarem un que arribi fins al Passeig de Gràcia per poder després anar cap a l'estació de França.